i les roses també han estat les clares protagonistes del dia. De tots colors, més i menys elaborades, s'han pogut comprar a mitja dotzena de parades. Igual que els llibreters, els floristes també diuen que no han notat massa la crisi. Qui més, qui menys, s'ha acostat fins a les parades o les floristeries per comprar-la. De moment, nosaltres anem fent bastant bé. No ho sé, al final del dia serà com podrem considerar més si ens ha anat més bé o més malament. Però de moment encara anem fent. No hi ha poder moltes aglomeracions, però de moment, i el dia també ens acompanya molt, vull dir, de moment sembla que bastant bé. Ara, al final del dia, serà quan veurem la recaptació, és el que ens dirà si ens ha anat bé o no. Potser han estat els compradors els que han vist com la seva butxaca ressentia menys de la compra de la tradicional rosa. Mentre en anys anteriors les roses menys elaborades tenien un preu mig d'uns 5 euros, enguany la majoria no pujaven dels 4 euros. Com cada any, s'ha vist molta varietat de rams, roses i colors gairebé impossibles. Aquesta diada, però, les floristeries han arriscat una mica menys i han apostat clarament per la rosa vermella de tota la vida. Són aquí, ja les tenim aquí, però no, són mínim, no se'm despatxa. La reina és la vermella. Ja dic, se'n venen alguna, però no, la que té més sortida és la vermella. Alguna de grogues, però no, la vermella és la... Sempre, cada any és la reina la vermella. Sense aglomeracions, però sense pausa, les roses han anat passant de les parades a les mans dels cardedeuencs.